La meva sogra em telefonà al mòbil plorosa que, diguem-me, la nena no llega. Això significa que la meva dona, Maribel, que va ser qui va morir en l'accident, ella era infermera i estava treballant des de feia diversos anys en l'Hospital La Fe, l'antic Hospital La Fe, i a més, com tenia una reducció de jornada, perquè teníem un fill d'any i mig en aquell temps, s'havia demanat una reducció de jornada, i així ha de treballar cap a la 1, si no recordo malament, així a la 1, 1 menys quart, i prenia el metro en Campanar. Moltes gràcies, molt bona vesprada, benvinguts a Xamba. Si Canal 9 en aquest moment no talla la informació i no fa un desplegament informatiu del qual sí que podia perfectament fer-lo, perquè té els mitjans, els professionals, el material i està en la seva ciutat passant aquest fet, si no ho fa, si no talla la programació en aquest moment i competís en les altres cadenes que sí que estan en directe en el lloc on s'ha produït l'accident o entrevistant familiars, víctimes, hospitals, el que passa i el que s'organitza sempre en una tragèdia d'aquestes característiques, si Canal 9 ho fa és perquè n'hi ha una decisió des de la línia editorial i des de la direcció de la casa de no interrompre aquesta programació. Comença el compte arrere a València, on els gegants i banderes anuncien la visita del papa Benet XVI. Queden 5 dies i centenars de persones s'afanyen a ultimar els preparatius. Més de 10.000 voluntaris es coordinen per a col·laborar en els actes programats per al Sant Pare. Seran també els encarregats de rebre els pelegrins. Més d'una desena de pobles valencians acolliran almenys 300.000 pelegrins de 8... La cobertura del papa era intocable. El dispositiu especial que s'havia estat treballant durant mesos per a que la vinguda del papa a València fora absolutament algo molt especial, això era intocable. Hola, molt bon dia des de la Ciutat de les Arts i les Ciències de València. Comencem este temps de notícies amb una última hora perquè estem molt pendents d'un accident en el metro de València. Acaba de passar i les informacions són encara molt confuses. Entre les estacions de Jesús i Plaça Espanya, 2 vagons s'han eixit de la via i sembla que hi ha persones atrapades. Gerard Martí acaba d'arribar al lloc dels fets. No se sap quantes persones anaven dalt, quantes persones viatjaven a bord en el comboi, ni tampoc... Tu vas veient tot el material que en premsa escrita va eixint. Vas veient tot el material audiovisual que trauen altres cadenes de televisió i tu veus que en la teua cadena tu pots no estar d'acord en això, en aquesta decisió que s'ha pres i tu penses que en l'informatiu s'hauria de donar més tractament a aquesta notícia, més temps i que la gent coneguera moltes més coses que no només el que tu estàs donant. El director de l'informatiu parla en el director de la cadena i el director de la cadena ja li marca la directriu i ja està. Esta setmana en els informatius temàtica del papa té que eixir perquè els primers 14 o 15 minuts de l'informatiu tenen que ser d'això. És dilluns 3 de juliol i per davant tenim una setmana molt especial, Vicent. Una setmana en què els servicis informatius de Canal 9 ixen al carrer. Des d'ací els informarem en directe tots els dies sobre el fet històric que representa el viatge del Sant Pare a València. La línia de les informacions que eixien en Canal 9 estava en la línia de el que dia Presidència de la Generalitat i el que es dia des del portaveu del
del govern valencià estava en aquesta línia. La seguretat al metro de València està garantida segons els seus responsables. Avui hem acompanyat els convois de la línia 1 i els tècnics en seguretat ens han mostrat el complex sistema d'emergència que assegura la fiabilitat dels vagons. Els mecanismes pot activar-los el maquinista, però també es posen en marxa automàticament en cas de qualsevol irregularitat. Mesures que se sumen a les revisions que periòdicament superen cadascuna de les màquines que circulen per esta línia. Un expert maquinista de la línia 1 ens ha assegurat que l'accident va ser fortuït, una combinació de factors imprevisibles que només passa una volta en la vida. Hola, bona nit des de la ciutat de les arts i les ciències de València. Ja no falten ni 48 hores per a la visita del papa, però l'accident del metro continua reclamant la nostra atenció informativa. La crònica d'este dia 4... Lluís Motes és la persona que en aquest moment era la corretja de transmissió des de dalt, però Lluís Motes complia òrdenes. Va ser el cap visible, no? Perquè jo què sé, jo entenc que ell tenia aquesta responsabilitat, era el cap d'informatius en aquell moment, però ell tenia molts puntals i moltes persones per baix d'ell, que eren les seues persones de confiança, que eren les que anaven executant, diguem, cada una de les peces importants per a que tot eixirà conforme va eixir de perfecte. I jo era una d'aquestes persones. Però en última instància el que revisa i el que s'emporta el puro si una cosa no és conforme és, i si per exemple avui han dit o donen la directriu de avui no pot eixir en absolut que hi ha 143 morts en l'accident de metro de València, i aquesta frase no vull que isca la xifra en cap informatiu. Per exemple. Si te ho diuen això, a mi no m'ho han dit això. A mi no m'ho han dit. D'informatius perquè li ho han demanat des de direcció, perquè en direcció ha vingut l'ordre des de presidència de Núria Romeral. Actual directora de Radio 9. Vale. Hoy celebramos el 25 aniversario de la primera promoción de periodistas en Valencia Ciudad, porque además de hecho fueron la primera promoción de periodistas y ha sido la principal cantera, esta casa, el CEU, que ha dotado a todos los... Camps estava envoltat per una espècie d'anell de ferro, no? Que era impossible de saltar. L'aïllaven de la realitat i no li contaven el que passava. Jo crec que Camps estava absolutament aïllat de la realitat i aquest anell de ferro era absolutament refractari a tota la que venia de fora. Núria i tota la gent que voltava al president en un moment determinat se trobaven en l'obligació de ser els tres mosqueteros, tenen que protegir al rei d'una conspiració que s'ha muntat ahir i tal, no? Clar, això te trau de la realitat. Distintas batas, distintas dedicaciones, distintos chalecos, distintas tareas, trabajan por todos nosotros y en este caso por todas las personas que estén sufriendo el trauma del accidente del día de hoy. L'estratègia de l'oblit segur que no ho ha inventat el govern valencià de Francisco Camps, però són un model exemplar d'alumnes avantatjats en l'estratègia de l'oblit. En l'estratègia de no fer cas de la indiferència, de mostrar absoluta indiferència cap a nosaltres mentre estan en públic i fer tot el possible per a que ningú ens faci cas o se'ns oblide, o ens obliden. Així acaba este temps de notícies a 24 hores escasses de que en este escenari s'apleguen centenars de milers de persones. Només queda animar-los a disfrutar d'un cap de setmana molt especial a la comunitat valenciana, que no poden desplaçar-se fins a aquest escenari dissabte o diumenge. Ens acompanyen en aquesta retransmissió íntegra i continuada de la visita del papa que Canal 9 farà a partir de dissabte molt de matí. És tot per la nostra part. Bona nit. Demà més.